l'Antipare Noel. Que tingueu un bon Nadal. Pare, mare, vos ajudaré a preparar els dolços nadalencs que volem regalar. I disfruta amb la família perquè és Nadal. Gràcies, jo també vos vull felicitar. Àlex, amb ton pare tingues un bon Nadal. Marinet i família, tingueu bon Nadal. Rose i Juleca, regals vos rebreu. Moltes gràcies, bon Nadal! Bon Nadal! Nàdia i Manon tingueu un bon Nadal. Nino i Sabrina vos vull felicitar. Bon Nadal, Clo... Què mires, Marinet, és Nadal! Bon Nadal, Chloe. Podries repetir-ho? És que no ho has sentit. Bon Nadal, Chloe. Chloe, és Nadal. Que tingues un bon Nadal! Però et promet que això no ho oblidaré. Que tingueu